Ens acompanya a l'estudi de Ràdio Hostafrancs David Bondia, que és el síndic de Greuges de Barcelona. Benvingut. Moltes gràcies. Ens acompanya perquè el síndic de Greuges de Barcelona és actualitat a partir de la difusió des d'aquest mateix divendres 13 de febrer d'un videopodcast, el primer d'una sèrie de videopodcasts relacionats amb els barris, els 73. D'això parlarem i també volem que ens expliqui una mica l'actualitat de la Sindicatura de Greuges de Barcelona. Per començar, la institució és prou coneguda en la ciutadania o és aquest un repte en el qual intenteu fer passes endavant? És un repte, és a dir, sí que som coneguts, però fa falta que ens coneixin millor i que sàpiguen què puguem fer, sobretot el fet de que ens poden presentar queixes. La ciutadania de Barcelona pot presentar queixes de qualsevol cosa que afecti l'Ajuntament de Barcelona. Aquí tenim molt la tradició de queixar-nos als bars. No, t'has de queixar a la Sindicatura de Greuges de Barcelona quan, sobretot, i això ho hem d'aclarir, quan primer s'ha fet la queixa a l'Ajuntament i l'Ajuntament o no respon o les persones pensen que se'ls ha creat algun greuge. Nosaltres som institució de segona instància i és quan ens poden presentar la queixa, però també tenim capacitat d'actuar d'ofici. Abans que ens presentin una queixa, si veiem que hi ha alguna cosa que no funciona a la ciutat de Barcelona, el que fem és una passa endavant. No són només reactius, sinó també el que fem és donar passos endavant. És a dir, que si us ve algú amb una queixa o un problema, primer contrasteu si això ha sigut formulat a la instància que correspongui de l'Ajuntament, sí. I si no és així, Si no és així, assessorem i ho reconduïm, però també amb un matís de som segona instància, però en alguns casos som primera instància. És a dir, a mi, i això ho parlarem, si ens ve una persona sense llar que té algun problema, no l'enviarem a l'Ajuntament, perquè sabem que no anirà a l'Ajuntament, ens ho quedem com a primera instància en casos on hi ha situacions de vulnerabilitat, ho agafem com a primera instància. Però el que fem és, quan ens entra la queixa, mirem si s'ha esgotat la via, li demanem a l'Ajuntament que ens enviï un informe per tenir les dues versions i és quan nosaltres acabem resolent. Per temàtiques, per tipus de problemes i de queixes o de situacions, què és o quines són les majoritàries que us trobeu a la vostra guixeta? Ens trobem de tot. Ens trobem temes de serveis socials, però també temes... Per exemple, ens va venir a entrevistar una televisió d'Estats Units i nosaltres pensàvem, igual vam fer coses importants, com era Casa Orsola, la mediació Casa Orsola, o com va ser el tema d'uns abusos que va haver una escola de les Corts, i no, ens van venir a entrevistar perquè vam fer una resolució sobre els alimentadors de coloms i fèiem una proposta que els hi donessin un pinso que fos d'aquest perquè no reproduïssin, però que els alimentadors, que els hi donen pa o els hi donen arròs, que també tinguessin una funció, i ens van entrevistar per això. Per tot allò que afecti a Barcelona i que estigui implicat a l'Ajuntament és competència nostra. Guàrdia Urbana, ara el diumenge entra en vigor l'ordenança de convivència, per tant ens entraran queixes de quan hi hagi sancions. Aquesta ordenança creiem que s'ha d'anar més cap a les mesures alternatives de la sanció que la sanció. Per tant, veurem com, i també hem pensat que si aquesta ordenança té algun sentit, que és les mesures alternatives a la sanció, el que s'ha de dotar a l'Ajuntament de Barcelona és un bon equip per poder gestionar aquestes mesures alternatives. Clar, en tota governança democràtica, òbviament, hi ha govern i oposició. A l'Ajuntament de Barcelona no podia ser d'una altra manera, hi ha govern i oposició. Però d'alguna manera la sindicatura també és un filtre, és no sé si dir un control també respecte a l'administració municipal. No? Nosaltres sempre ho hem dit, que nosaltres el que fem és supervisar, controlar, fiscalitzar, però també col·laborar. Per què? Perquè hi ha coses que igual no es veuen des del propi àmbit municipal. Nosaltres col·laborem en aquest sentit i fem política, política de drets humans, no fem política partidista, és a dir, hi ha govern, hi ha oposició, hi ha partits polítics. L'avantatge de la sindicatura és que és independent de qualsevol partit polític i, per tant, sí que fem propostes de polítiques en matèria de drets humans de proximitat. Parlem d'això, de la proximitat de la institució i del que comentàvem a l'inici, aquesta sèrie de videopodcast, els 73, perquè són 73 Barcelona, 73 barris, cadascú amb la seva realitat i amb la seva personalitat, i una manera que heu trobat d'acostar a la institució és vinculant-se a les ràdios comunitàries, com és el nostre cas, doncs acostar-se a les realitats dels barris, escoltar institucions, escoltar entitats i prendre nota, és el que hem vist aquí. És un pas més de... Quan jo vaig començar
començar a la sindicatura fa 4 anys i una mica més. Llavors el que teníem molt clar és que la sindicatura, la nostra seu està a Ronda Sant Pau 43-45, no volíem que fos només una ubicació, sinó que fos un territori. I vam començar molt a treballar en el territori. I teníem 3 projectes, la sindicatura a peu de carrer, la sindicatura a prop teu i la sindicatura itinerant. I 3 cops al mes ens desplacem. Bueno, ara què fem? Pues també volem anar de la mà del Consell d'Associacions de Barcelona i de les ràdios comunitàries i també fer una mica de difusió i pedagogia del que fem nosaltres, pedagogia de què és el dret a la ciutat, de què són els drets humans de proximitat i sobretot, i una cosa molt important que té Barcelona és el teixit social, les entitats, i per tant, per això els 6 capítols que farem el farem acompanyats de les entitats i tot ho fem acompanyat de les entitats. És a dir, també quan nosaltres fem una actuació d'ofici, el que anem és aviam qui ha treballat a aquest tema, qui ha treballat, ara estem fent una sobre temes de participació, que és que tots els barris que anem ens diuen que hi ha un problema de participació. Bueno, ho hem fet amb la Fundació Ferrer i Guàrdia, que ha treballat en temes de participació. En el seu moment vam fer una sobre el tema de l'energia i el dret humà a l'energia, ho vam fer amb l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Per tant, hem d'aprofitar tot el teixit social que hi ha a Barcelona i per això, i ara fem aquest, no és que ens aprofitem de vosaltres, però és molt important fer-ho amb la xarxa de ràdios comunitàries a la ciutat de Barcelona, perquè teniu un paper fonamental. Demà és el Dia Mundial de la Ràdio, estrenem el videopodcast i sobretot això d'intentar difondre i que se'ns conegui més i que se'ns conegui més gràcies a vosaltres. Estem al mes de febrer i com és preceptiu, no sé si més o menys sempre per aquesta època, esteu preparant l'informe anual, que és una de les obligacions institucionals que té la sindicatura i que té l'Ajuntament com a institució, escoltar l'informe del síndic de Greuges, cosa que passarà en el plenari del 27 de març. En el plenari del mes vinent. Què trobarem en aquest informe que es pugui avançar pel que fa a grans línies? Bueno, les grans línies nosaltres el que fem és una mica explicar què és el que fem com a sindicatura, quines són les queixes majoritàries que ens entren, quins són els drets més afectats. Tenim el dret al descans, el dret a l'oci, sobretot el que més afectat normalment és el de la bona governança. Per què? Perquè igual l'Ajuntament no ha actuat o triga molt en contestar i el que acabem fent són 10 propostes de millora. 10 propostes de millora. Una que ja us avanço que farem és acabar amb la cita prèvia. És a dir, venim d'una època de la pandèmia que era necessària cita prèvia, però no podem fixar la cita prèvia amb caràcter obligatori. També una que portarem és el tema de les rehabilitacions. Estem parlant del Besòs, de Trinitat Vella, que hi ha un projecte de rehabilitació dels edificis i no s'està donant a terme. Per tant, el que intentem és això, de marcar les directrius de com hauria d'actuar l'Ajuntament de Barcelona. Creiem que tot és important, però amb aquestes 10 propostes de millora. I després també fem un resum i això hem d'explicar, les nostres recomanacions no són vinculants. Nosaltres fem una resolució, fem recomanacions no vinculants, però el que sí que fem és un seguiment. I per tant, el seguiment li recomanem a l'Ajuntament que ha de fer això, però no desapareixem, sinó que continuem, i el que veiem és quasi el 80% de les nostres recomanacions les acaba acceptant l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, el que veiem que la nostra feina és important i millor que no sigui vinculant, millor perquè moltes vegades ens podem apartar de la normativa vigent i fem unes recomanacions que la gran majoria les accepta. Clar, no són vinculants, però sí que seria democràticament estrany que sistemàticament, en comptes d'aquest 80% de seguiment de les recomanacions, fos molt minoritari, no? Clar, però és important perquè crec que devem ser de les úniques sindicatures que fem un seguiment per saber que si et fan cas o no, els que has de fer un seguiment. I per això des del primer any ja vam fer, i també el que fem és, en l'informe presentem l'impacte, és a dir, els nostres pronunciaments, com han canviat polítiques públiques de l'àmbit municipal per afavorir la ciutadania, i fem una relació. L'any passat ens sortien 16 ítems d'impacte i aquest any ens sortiran més o menys hem fet una recomanació en temes de menjadors escolars, com s'ha dut a terme, o en tema de centres esportius municipals, com s'ha dut a terme, i el que veiem és que és necessari no només pronunciar-nos, sinó fer un seguiment perquè dir-li a l'Ajuntament, nosaltres fem, Ajuntament, et recomanem això, en quants mesos ho faràs? En 3 mesos? 3 mesos tornem. Ho has fet? No. Tornem i seguim
I per això tenim el 80%. D'alguna manera també és una manera de posar-li deures a l'Ajuntament, les piles, en alguns temes, sí. Col·loquialment. David Bondia és síndic de Greuges de Barcelona des de fa ja 5 anys, o estem a punt de... A l'octubre farà 5 anys. A l'octubre farà 5 anys, per tant, tal com és mandatari en aquesta institució, cada 5 anys s'ha de renovar el càrrec i, per tant, aquest any 2026 és any d'eleccions. Sí, el 2027 és any d'eleccions municipals. No, 2026 és la sindicatura, però la característica és que no poden coincidir les eleccions a la sindicatura amb les eleccions municipals. Per tant... Si l'aritmètica hagués donat la coincidència, què passaria? O s'ha d'avançar o postergar. No ha passat encara. No ha passat encara, però sí que passarà, jo crec que passarà el 2031, que coincidirà. Però no, per tant, s'ha de fer ara i el procés s'ha de començar mitjançant un decret d'alcaldia i cridar a qui es vulgui presentar com a candidata a la sindicatura de Greuges de Barcelona. La normativa crec que diu que un síndic o síndica pot ser-ho màxim de 2 mandats, per tant de 10 anys. David Bondia serà candidat a la sindicatura... És primícia, sí. Jo soc professor d'universitat i m'encanta la universitat, però entrar a la sindicatura em va agradar moltíssim i jo crec que tenim un equip molt bo, és un equip de 16 persones, tots amb molta vocació de servei públic, i a mi m'agradaria repetir, jo em tornaré a presentar i m'agradaria repetir com a síndic de Barcelona. Ja ho he anat dient als diferents partits polítics perquè qui acaba escollint és el plenari de l'Ajuntament i per tant són 2/3 del plenari de l'Ajuntament entre tots els candidates que ens presentem. Exacte, això anava a dir també, no n'hi ha prou amb la majoria absoluta, és una majoria qualificada la que escolli. Si no es produís aquesta majoria qualificada, vol dir que ha d'haver-hi negociacions fins que hi hagi. A mi em va passar que quan a mi em van nomenar a l'octubre del 2021, però havia de ser el juliol, no hi havia acord i es va postergar fins al setembre, al plenari del setembre, i vaig entrar a l'octubre, fins que va haver-hi l'acord. Octubre de 2021, amb la ciutat encara molt afectada per la pandèmia i amb restriccions fins i tot. I també per donar a conèixer quin era el meu projecte de sindicatura, clar, era difícil, va ser tot molt virtual, però també trepitjant al carrer i explicant què volia desenvolupar jo a la sindicatura i volia treballar de forma diferent, volia treballar amb l'afectació. Nosaltres hem fet un canvi molt important que també, no és per tirar-nos floretes, però també és per modernitzar la institució. Nosaltres no treballem per matèries, sinó treballem per afectació de dret. Normalment, tant Defensor del Pueblo o altres sindicatures, si entra una queixa d'un contenidor, això es neteja. Nosaltres entenem que no, que el contenidor pot afectar de diferent manera. Pot afectar una persona invident, li afecta d'una manera, pot afectar en temes de salut, pot afectar en temes de soroll, quan es buiden a les 2 de la matinada. Per tant, anem a l'afectació de drets. I també és molt més rica les nostres resolucions perquè una mateixa queixa pot afectar diferents drets. I per tant, ja no és que ho porti només un assessor o una assessora, sinó ho porten diversos. Vam fer una que és sobre el turisme. Ens van donar una queixa sobre turisme Sagrada Família i clar, nosaltres no podem dir turisme sí o turisme no, perquè no és el nostre paper, però sí el que vam veure és com el turisme de Sagrada Família afectava a diferents drets, afectava a l'espai públic, afectava temes de comerç de proximitat, afectava habitatge, com hi ha molts pisos turístics i s'està buidant i per ús no residencial s'estan utilitzant, i el que vam acabar dient a l'Ajuntament, mireu, a tots aquests drets són els afectats, preneu mesures perquè no tant pronunciar-nos de turisme sí, turisme no, sinó perquè hi hagi menys afectació als veïns i veïnes de la zona. Queda clar, doncs parlem d'afectació de drets. Dret a l'habitatge és un problema en aquesta ciutat i a pràcticament totes les ciutats grans i mitjanes i petites del món. I concretament el sensellarisme. Teniu propostes en aquest sentit, perquè evidentment és una de les qüestions que us trobeu a l'oficina. Sí, ens trobem, a tots els sectors, ens trobem quan una persona sense llar li han tirat les pertinences, però també ens trobem els veïns que el que volen és que la persona sense llar no estigui sota de casa d'ells. Ens ho trobem tot. Llavors, aquí el que es va fer és el govern municipal va convocar una taula del sensellarisme a Barcelona i va convocar una reunió al gener, una al juny i una al desembre. Nosaltres vam anar i el que vam dir és s'ha de ser molt més operatiu en aquest sentit. Operatiu en el sentit de que a Catalunya hi ha 6.000 persones sense llar, a Barcelona hi ha 2.000 persones sense llar. A l'Ajuntament sí que és veritat que el que ha fet és posar més recursos econòmics i més
llocs perquè puguin anar les persones sense llar, però és que ha augmentat el sensellarisme a la ciutat. Per tant, no és que ho estigui fent malament, però hi ha alguna cosa que no s'està fent bé. I nosaltres portem una proposta, i una proposta que és, li hem dit prova pilot zero carrer, en el sentit de, i vam convocar una reunió en el que està implicat Habitat 3, està implicat Arrels, Càritas, està PIMEC, també implicat, està el Col·legi d'Advocats, i veiem que són diversos actors que si podem coordinar-los, el que podem aconseguir és treure les persones del carrer. I una cosa tan bàsica de moltes de les persones que estan en situació de carrer tindrien dret a una renda garantida. I, per tant, com tindrien dret a una renda garantida i no s'està tramitant, el Col·legi d'Advocats ens ha dit que ens ajudarà a tramitar-ho. També el que volem és una llista única de totes les persones sense llar. És a dir, el que no pot ser, bàsicament, per què una llista única? Perquè els tinguem tots filiats i sabem on estan, i el que farem, en la prova aquesta, farem una prova mirall, és a dir, agafarem un barri de Barcelona i una ciutat de l'àrea metropolitana, aplicarem la mateixa metodologia i veurem que si és possible o no. Nosaltres creiem que sí que és possible i acabarem una mica amb això de l'argument de l'efecte crida. És que si ho fa bé Barcelona, tots vindran cap a Barcelona. No, ho hem de fer bé a totes les ciutats i efecte mirall. Barcelona ho ha de liderar i això s'ha de copiar en altres àmbits i creiem que és possible. Per tant, això que diu porta molt directament a pensar que cal una gestió metropolitana d'aquest problema com d'altres. De tots els problemes, nosaltres hem acabat deduint que cal gestió metropolitana, cal fer una aposta decidida. Per què? Perquè el que no pot ser és que Barcelona es quedi una illa i que al voltant no s'impregni d'això. Per això nosaltres canviem i no parlem d'aquest efecte crida, sinó l'efecte mirall. L'efecte mirall i que això s'expandeixi amb l'àrea metropolitana. També una cosa tan bàsica com una persona sense llar normalment està sola. Podrien 3 persones sense llar amb renda garantida, són 700 euros cada un, 2.100 euros, 3 persones, poder pagar-se un lloguer, clar que se'l podria pagar, igual a Barcelona no, però a l'àrea metropolitana sí. Per tant, hem de buscar solucions imaginatives. I això també és una cosa que fa la sindicatura, buscar solucions imaginatives i sobretot per millorar la vida de les persones que estan en situació de carrer i també per parlar de projectes de vida. Per què? Perquè no és tot un habitatge, sinó és un projecte de vida i hem de buscar com acompanyar aquests projectes de vida. L'actual governança metropolitana se centra en medi ambient, en transport. Seria interessant, pregunto, que també hi hagués un àmbit social. Sí, és que és imprescindible. Sí. És imprescindible. És a dir, ara acaba de treure el Xavier Casino un llibre que parla de l'àrea metropolitana. Ha estat aquí parlant, sí. Boníssim, però és que l'aposta és aquesta. L'aposta no només és pensar l'àrea metropolitana des del punt de vista econòmic, sinó des del punt de vista social. I amb això ens en sortirem. És a dir, mesures socials de tota l'àrea metropolitana. Jo crec que seria el gran canvi i nosaltres ho proposarem en aquesta proposta de sensellarisme. I parlant de l'àrea metropolitana i d'una de les iniciatives de la Sindicatura de Greuges, transport públic. I proposeu que Barcelona, com tenen altres ciutats, tingui el transport públic gratuït per persones jubilades. Sí, això estem fent una actuació d'ofici perquè ens han entrat queixes, moltes queixes de persones jubilades, que el que ens diuen, primer la gent pensa que un cop que s'ha jubilat té el transport gratuït, no. És a dir, aquí van per uns topalls d'ingressos que nosaltres estem a favor dels topalls d'ingressos, però no en persones jubilades. Per què? Perquè quan et jubiles tens una reducció molt dràstica dels ingressos. Llavors el que veiem és, hi ha 2 tipus és a dir, per poder és la T metropolitana, que és el que es coneixia abans com la targeta rosa. Hi ha dos mesures, una que és la gratuïta i l'altra que és el preu reduït. La gratuïta, l'ingrés és de 9.240 euros a l'any, molta gent queda fora, o la reduïda de 18.480. Hem vist que altres ciutats, Lleida, Tarragona, Girona, tenen moltes més bonificacions i també, per exemple, la Comunitat de Madrid, a partir dels 65 anys, els viatges són gratuïts. I llavors també aquí veiem que hi ha una contradicció de polítiques públiques. Si la política pública és per un envelliment actiu i una mobilitat sostenible, el que no pot ser és aquest envelliment actiu que no vagi acompanyat d'una gratuïtat del transport públic. I per això nosaltres fem aquesta aposta i no és descabellat perquè en altres llocs s'està fent. Clar, hi ha molts àmbits, i aquest pot ser un d'ells, en els quals la solució
passa potser en bona part per l'Ajuntament, però no només únicament per l'Ajuntament. Aquest seria un àmbit. Clar, la sindicatura, la seva funció, la Sindicatura de Greuges de Barcelona, la seva funció és interlocutar i fer propostes a l'Ajuntament de Barcelona. Sí. Què passa quan també una part de la solució l'hauria de donar la Generalitat i són temes que teniu vosaltres damunt la taula? Llavors nosaltres el que li diem és, si és un tema que és de Generalitat exclusiu, nosaltres no podem entrar-hi, però sí que entrem en temes i li diem a l'Ajuntament ho hauries de liderar i hauries d'interlocutar amb altres administracions per buscar algun tipus de solució. Aquest tema és, que és àrea metropolitana, el que veiem també és a partir de quina edat? Barcelona són a partir dels 60 anys, que tens dret a la gratuïtat o la tarifa reduïda, però cada municipi posa l'edat que vol. Hi ha municipis que és 62, hi ha que és 65. Hauríem d'unificar tot això. Doncs clar, nosaltres entenem que l'Ajuntament de Barcelona hauria de liderar i en aquells casos en què hi hagi diverses administracions implicades, interpel·lar a l'altra administració perquè també posi algun tipus de recurs. Per exemple, ara acabem de fer una resolució sobre el tema de l'espai migdia de les escoles de nens i nenes amb necessitats educatives especials, és a dir, nens i nenes que tenen algun tipus de discapacitat física, psíquica, sensorial, trastorn de conducta. Que necessiten vetlladors, per tant. Que necessiten vetlladors i és en aquell moment, aquell espai, que és l'hora del menjador i a l'esbarjo. Ens va entrar una queixa a la Fundació Tot Raval, centrat en el barri del Raval, que hi havia, si no recordo malament, 500 nens amb necessitats educatives especials. D'aquests 500 nens hi ha 56 que requereixen per ells sols un vetllador o un monitoratge, i hi havia 14 que ja no es quedaven a dinar a l'escola perquè no se'ls podia acompanyar. Nosaltres el que veiem és que si l'aposta és per una escola inclusiva, ha de ser una aposta també econòmica. I també perquè vam acabar veient que de l'any 2022 a l'any 2025 un 18% de nens i nenes amb necessitats educatives especials, al 2025 hem passat al 36%. No és que hagin augmentat, sinó que hem tingut capacitat de detectar-ho, però hi ha hagut aquest increment percentual, però no s'han incrementat els pressupostos. Llavors, jo t'ho venia a dir perquè nosaltres li diem al Consorci d'Educació, que és una entitat consorciada, que és Ajuntament i Generalitat, que han de posar més recursos. Nosaltres li diem, Ajuntament, tu formes part del Consorci, tu has de posar més recursos, però també has d'apretar a una altra administració, que és la Generalitat, perquè també posin més recursos per cobrir aquestes necessitats. I en aquestes qüestions compartides des del punt de vista de la responsabilitat institucional, Ajuntament, Generalitat, potser també n'hi ha, fins i tot de l'administració de l'Estat, hi ha coordinació entre la Sindicatura de Greuges de Barcelona, la Sindicatura de Greuges de Catalunya o el Defensor del Pueblo, en el seu cas? Sí, nosaltres ens intentem coordinar sempre. La nostra voluntat és la coordinació. També no té sentit la mateixa queixa presentar-la a altres institucions, és malbaratar recursos. Nosaltres, quan sospitem que una queixa s'ha presentat a la Sindicatura de Catalunya o al Defensor del Pueblo, els hi diem, escolteu, teniu això? I hem fet actuacions conjuntes. Per exemple, nosaltres no som competents en temes de presons, perquè presons és Generalitat, però sí que vam fer una actuació perquè no vam entrar a la situació i al règim penitenciari, sinó les famílies de les persones empresonades que estan a la ciutat de Barcelona, i ens vam coordinar amb altres sindicatures locals i amb la Sindicatura de Catalunya. També hem fet alguna intervenció al Centre d'Internament d'Estrangers de Zona Franca, això és Defensor del Pueblo, però si hi ha una situació d'urgència, ens criden a nosaltres, anem, fem un informe i l'enviem al Defensor del Pueblo, i vam aconseguir que 2 persones que no podien ser expulsades perquè tenien fills espanyols sortissin del Centre d'Internament d'Estrangers. Per tant, la nostra voluntat és de coordinar-nos perquè busquem tots la mateixa finalitat. Referents semblants a la Sindicatura de Greuges de Barcelona a Catalunya, en altres ciutats, n'hi ha molts? Hi ha 43 sindicatures locals. Per exemple, ara també nosaltres tenim on hi ha més és Amèrica Llatina. Es va crear una associació que és AGOL, l'Aliança Global de l'Ombudsperson Local, i ara la presidim nosaltres durant 3 anys. La presideix Barcelona durant 3 anys. Per què? Perquè els hi va agradar el nostre mètode innovadors i com actuàvem. I, clar, tenim convenis amb la Personeria de Bogotà i amb la Defensoria o la Comissió de Derechos Humanos de Ciudad de México.
nosaltres som 16, com t'he dit abans. Bogotà són 1.100 i Ciutat de México són 800 persones. Clar, que ens tinguin nosaltres com a referent ens omple d'orgull. No tenim, ens falta personal, però clar, el que veiem és que sí que hi ha una projecció cap a fora i sobretot perquè a Colòmbia cada municipi té la seva sindicatura local. I el que hem de veure és això, és la proximitat. La proximitat, l'àmbit municipal és el més proper. Hem de ser nosaltres que intervinguem en aquest sentit. 16 persones és un equip molt modest, un nombre molt modest. Hi ha una part de reivindicació del síndic cap a la institució Ajuntament per fer créixer una mica... Clar, a nosaltres ens agradaria créixer. Per què? Perquè també, el que tu deies, a mesura que ens coneixen més, ens entren més queixes. I a mesura que ens entren més queixes necessitem més mans. Sí que estem reivindicant tenir més treballadors, més recursos, i també el que és curiós, però l'oposició és el que li reclama moltes vegades al govern municipal, que posi més recursos a la sindicatura. Per tant, potser aquesta part del debat també la veurem a partir de que es posi en marxa el procés d'elecció del síndic. Sigui qui sigui, síndic de Barcelona, el que ha de defensar és més recursos per a la institució, més recursos no només econòmics, sinó també de mitjans de personal. David, bon dia, el síndic de Greuges de Barcelona. Gràcies per aquesta conversa i gràcies també per haver confiat en Ràdio Hostafrancs per formar part, diguéssim, d'aquesta sèrie de videopodcast que estrenem aquest divendres. Moltes gràcies a vosaltres i moltes gràcies també per haver participat i que com heu liderat vosaltres aquest primer programa que veurem el divendres, Dia Mundial de la Ràdio, i també això, la necessitat de treballar de forma conjunta, sindicatura, amb la xarxa de ràdios comunitàries. Doncs aquí l'esperem la pròxima vegada que hi hagi ocasió. Gràcies. Gràcies a vosaltres.